25 anys de bàsquet a l'esquena, un quart de segle verd i negre. Als 17 anys va debutar a primera divisió. Al costat d'Slavnik va aconseguir la seva única lliga. La Copa Korak del Palau, el seu millor record europeu. I a Los Angeles va tocar el cel amb la medalla de plata. És Josep Maria Margall, el gran capità. Crec que és un orgull, vull dir, poder jugar 19 lligues, bueno, amb aquesta esperem que començar-la, que encara no l'hem començat perquè estem lesionats, poder començar aquesta 19a lliga. No és la meva intenció aconseguir cap rècord, la meva intenció és jugar bé, i ser útil, ja ho he dit abans, però vull dir, jo crec que és un orgull per qualsevol jugador i sobretot 19 anys estar en el mateix club, que pots estar 19 anys i anar canviant de club en molts clubs. Jo puc dir que he estat 19 anys amb el mateix club. Coincidint amb la inauguració del nou pavelló del Joventut i als 17 anys, Josep Maria Margall debuta a la primera divisió. Els seus germans, Narcís i Enric, li havien obert les portes de la penya. Tenia dos germans jugant al Joventut i era la meva afició, no? Vull dir, era la meva il·lusió poder jugar al Joventut al costat dels meus germans. Llavors em vingué un dia, era l'estiu, em va vingar el meu germà, escolta, t'agradaria anar al Joventut? I dic, home, sí que m'agradaria anar al Joventut. I em va dir, doncs va, l'any que ve anem al Joventut. I mira, fins ara estic aquí, no, encara. Sota la direcció del Moca Slavnik, Josep Maria Margall aconsegueix el seu únic títol de Lliga. El Joventut sempre ha estat entre els millors, però al final no ha sabut o no ha pogut repetir l'èxit. Ara la penya lluita per canviar la seva història. És molt normal que passi això amb el Joventut de Badalona o amb un equip petit que no té la força econòmica que tenen altres entitats. Llavors, durant aquests 19 anys hi ha hagut anys que s'ha fitxat americà, hem tingut més o menys sort d'americà. Després, que si els joves hi ha hagut un canvi, que no hi ha joves, bon plantell de joves, no pugen joves. Llavors, com que ha sigut un equip de cantera, ha costat molt tinguer un nivell elevat o tinguer 5 o 6 jugadors de casa amb nivell per guanyar una lliga. Jo crec que en aquests moments hi ha un bon plantell, hi ha bons jugadors i crec que estem bastant preparats per intentar guanyar aquesta lliga. Si fa o no fa, en les competicions europees sempre ha passat el mateix que en la Lliga, amb l'excepció d'aquella Copa Korak del Palau Blaugrana davant el Carrera de Venècia. Aquesta vegada la penya va tenir la sort dels campions. Durant aquests 19 anys, l'equip ha jugat quasi menys 3 anys, ha jugat sempre a competicions europees. Llavors, vam tenir la sort de jugar a la final de la Copa Korak aquí a Barcelona, amb un partit que tothom ens donava com a perdedors i al final vam tenir el sant de cara i vam guanyar amb un bàsquet increïble a l'últim segon i ens va donar la possibilitat d'anar a jugar a la pròrroga i ens van sortir les coses bé. Llavors et puc parlar que la recopa va ser potser una mica al contrari. Teníem potser una mica més de favoritisme, vull dir, tothom ens donava moltes possibilitats de guanyar, però el que va passar és que vam arribar amb un equip trencat. Al llarg de 19 lligues, el matraco Margall ha estat 187 vegades internacional amb la selecció espanyola. Als Jocs Olímpics de Los Angeles va tocar el cel amb les mans i va aconseguir una d'aquelles medalles de plata que ens van fer somiar més del compte. Margall va ser una de les peces clau d'aquella selecció. Jo crec que ha sigut el més emocionant per mi i el més emocionant pel bàsquet espanyol. Ha sigut una medalla de plata, ja sabem tots que no hi va estar a la Unió Soviètica, però bueno, no ens hem de despreciar nosaltres mateixos, ja ens despreciaran els altres. Crec que a l'Olimpiada em va sortir bastant bé i, a més, el resultat total, la medalla de plata ja va ser el colmo. Més tard, camí dels Jocs de Seül, Antonio Díaz Miguel va confiar en Margall com a capità de la selecció dins i fora de la pista en uns moments força conflictius per la selecció espanyola. Per nosaltres és més fàcil jugar a bàsquet, que no intentar que les coses surtin com a tots ens agradarien. Ho he intentat fer el millor possible i potser a algú no li haurà agradat, però he posat tota la meva voluntat. Que és més fàcil jugar a bàsquet per nosaltres, això està claríssim. Amb el pas dels anys ha augmentat el carisma de Margall en el Joventut.
s'ha convertit en el líder. De vegades, se l'ha acusat d'aprofitar-se del seu pes específic per influir en decisions de la directiva. Bueno, sí, tinc aquesta mala fama, que es tindria de discutir molt, però no sóc qui per dir que si jo sóc collonut i que sóc molt bon noi, vull dir, no em tinc que anar dient, escolta, que jo sóc collonut i que tot el que diuen és mentida. M'han posat aquesta fama, no m'interessa ni em preocupa, bueno, sí que em preocupa perquè no m'agrada aquesta fama que em donen, però tampoc el que no faré és anar dient, escolta, que no, que jo sóc bon noi i que això ha passat per tal cosa i tal altra. Això no ho faré, i com que no ho penso fer, doncs mira, que diguin el que vulguin, jo estic molt tranquil amb el que he fet i amb el que dic, i em passo molt. La directiva no m'ha demanat mai parer de res, i jo tampoc els he anat a dir, escolta, heu de fer això i no l'altre, perquè no és la meva obligació. La meva obligació és jugar a bàsquet i el millor possible. Amb l'arribada de Herb Brown, Josep Maria Margall espera que per fi canviï la mentalitat de l'equip i l'afició no s'hagi de conformar amb títols menors. El Joventut sempre no se l'ha catalogat mai com a guanyador, com a possible guanyador de la Lliga. Llavors, nosaltres quedem segons, tercers, doncs ja hem complert. Hi ha un moment que hem de ser una mica més d'usos amb nosaltres mateixos, que no està bé. Vull dir que si tenim un bon equip, uns bons americans i un bon conjunt, doncs ja no ens hem de conformar amb ser segons o tercers, hem d'anar a intentar ser el primer. Als seus 34 anys, Josep Maria Margall es recupera de la seva última lesió. El capità de la penya pensa continuar jugant com a mínim una temporada més, encara que sigui fora de Badalona. L'únic que em plantejo és jugar bé aquesta temporada, ser el més útil a l'equip i després, vull dir que jo em trobi bé, que no tingui lesions com ara aquests moments tinc, fer el més positiu, ser el més positiu per l'equip i després ja ho veurem. Després, millor plego o millor me'n vaig a un altre equip perquè a mi el que m'agrada és jugar a bàsquet. Si el cos aguanta, el Matraco podrà igualar el rècord del llegendari Alfonso Martínez, que va jugar a les 20 primeres lligues. Tot i que les seves petjades sobre la sorra badalonina se les endurà al mar, Josep Maria Margall continuarà present en el cor dels aficionats al bàsquet per la seva qualitat, carisma i fidelitat al Joventut.